l'Esteve? Sí, pobreta. Ara és la meva llar. Per mi, si hi he reflexionat una mica, considero que és una pel·lícula que és molt personal, està escrita i pensada des d'una experiència personal, que és la de la Carla, la directora, i aquest fet i que passi en un lloc molt concret, amb les particularitats del lloc, i que la història sigui tan personal, fa que de sobte sigui com una història universal, no? Estava molt trista perquè volia cuidar-te. T'ho va dir a tu, això? L'objectiu de la Marga durant tota la pel·lícula és que aquesta nena ha estat molt de temps sense referents familiars clars i el que vol la Marga és que s'adapti l'abans possible a la nova família, a la nova situació, al nou entorn. I és una mica aquesta lluita, no? Entre, per una banda, la Marga és una dona molt pràctica i molt de tirar endavant i és la que tira de tota la família i vol que la nena s'adapti, i per altra banda, una cosa que va més per sota, que és a nivell emocional, com aprendre a estimar-se-la. Saps per què m'han regalat tants? Per què? Doncs perquè m'estimen molt a mi. Jo crec que un dels secrets d'aquestes dues nenes és el càsting que es va fer, que el va fer la Mireia Juárez amb la Carla. Van veure a més de 1.000 nenes i van buscar molt unes nenes que s'assemblessin molt en essència als personatges directament. Per tant, no havien de fingir o no havien de fer algú molt llunyà a elles, sinó ser elles en tota la seva plenitud, no? Frida, sisplau. Tant el David com jo, durant sobretot el rodatge, vam transcendir una mica, a més de fer d'actors, a ser una mica com a guies per elles. Les nenes no es van aprendre mai el guió, sabien de què anava la història, hi havia coses que no les sabien, perquè volíem que fos sorpresa, i el David i jo sí que vam llegir el text, no ens el vam memoritzar, però sí que estàvem durant les escenes molt a l'escolta i molt atents a qualsevol cosa que les nenes poguessin fer, no? I això és el que donava la llibertat de que elles no es sentissin encursetades en un guió o sentint que estaven en un rodatge, sinó que fos més un joc. És que si no m'expliques què et passa no et puc ajudar. Se m'ha torçat aquest cabell. A veure. Així millor? La Carla va decidir que fos en català perquè a nivell vivencial els seus pares parlaven català i ella també, i és l'idioma amb el qual ha nascut, no? I aquesta història no tenia massa sentit fer-la a la Garrotxa parlant en castellà, perquè llavors els personatges haurien de ser d'un altre lloc, no? Per mi és normal aquest fet, i de fet el doblatge a partir d'ara sí que es podrà veure en alguns cinemes doblada, però fins ara s'ha vist des de França a tot arreu en català, i la gent ho ha afrontat amb molta normalitat. Que és una molt bona iniciativa, justament per això que dius, no? Que la gent no hagi de baixar a Barcelona a veure estrenes o a veure les pel·lícules, sinó que pugui arribar a tothom. I a més és una manera de fomentar el cinema d'aquí. Jo crec que hi ha molt talent i que és molt important que arribi a tot arreu, i que sobretot que la gent s'acostumi a veure cinema d'aquí, no? I que vegi que hi ha propostes igual d'interessants que les de fora. Podem fiar? Malla l'or. Mami, vols jugar més? Tinc tant, que no sé dir-te que no, carinyo.